Derrota del Club Futbol Sala Molins 99 a casa contra un equip de la mateixa zona de la classificació de tercera nacional, l'Esportiu Alenya Sant Josep. L'equip entrenat per Xema Redondo va acusar les baixes per lesions i, a més, alguns dels seus jugadors van jugar molt tocats. La valoració és negativa, és dolenta perquè hem perdut, òbviament, però bueno, si no ens basem només en el resultat, sinó en el còmplu global del partit, potser s'ha de dir que dintre de les dificultats que teníem, degut a les baixes, crec que la valoració del partit no té per què ser del tot dolenta. Tot i això, l'inici del partit va ser positiu. Després que Àlex Sánchez Zajo estavellés una pilota al pal en una primera oportunitat, Sergi Areny mostrava el seu olfacte golejador per fer l'1-0. Va ser com un miratge. Després l'equip visitant va començar a dominar la situació. Ben plantats sobre la pista, dificultaven el joc molinenc i a poc van anar generant ocasions de gol. Amb tot, Renato va fer l'empat. Just abans del descans, els visitants aprofitarien una pèrdua de pilota per fer el segon gol, en aquest cas de Josep Macarrón. Això va fer-li molt de mal al Molins 99. Sí, ja ho sabíem, eh? Veníem carregats, teníem els tres centrals, el Rubén, el Sergi i l'Òscar, que estaven tocats. Hem intentat dosificar. Primer ens ha sortit bé, la veritat, ens hem posat 1-0, hem anat aguantant, però això és tercera nacional, quan intentes dosificar i anar una marxa potser per sota, al final pesa i, bueno, a l'1-2 a la mitja part, la veritat és que ens ha costat, ens ha passat molt. Després del descans, les coses no van millorar gaire i l'Alenya va anar augmentant la distància. Primer, gràcies a un gol de Sergio Medina. El partit estava espès i això beneficiava l'equip que anava guanyant. A més, Raúl Díaz deixava el maig molt de cara fent l'1-4. El Molins no es va rendir i va passar a l'atac jugant de 5. Sergi Areny donava esperances als locals després d'un rebot en una falta directa. Dos minuts després, però, novament els visitants van foradar la porteria defensada per Víctor González, que va fer un bon partit suplint l'absència de Víctor Sant Martín. El Molins no havia dit la seva última paraula. Amb el porter jugador van treure bé la pilota des del darrere i van generar oportunitats. Ivan Rodríguez va fer el 3-5. De fet, els blaus van entonar-se al final del partit, massa tard, però, per remuntar. Sí, el joc de 5 sempre és el que té. Que treus forces d'on sigui, obligues a l'equip contrari a colar-se, ens ha sortit bé, hem sabut treure bé la pilota, que això és important. I un cop jugant de 5, doncs, bueno, ens ha passat una mica el handicap que ens ve passant durant tota la temporada, que és que tenim poc gol, ens costa marcar i al final això pesa. Sí que és cert que amb el 4-5 després hem tingut moltes ocasions per poder empatar el partit, però bueno, no ha pogut ser i bé, almenys s'ha lluitat, que és el nostre objectiu sempre a cada partit. A segons del final, Àlex Sánchez Zajo va deixar el marcador en 4-5 i així es va finalitzar el partit. Una derrota que s'explica perquè l'equip no va rendir el seu màxim nivell i per les múltiples baixes que patia. Bé, ara se'ns planteja un partit complicat al camp de l'Ex. És un rival dur, és un camp molt difícil. El que sí que és cert que tenim esperances de que hem reservat a Rubén, que no ha jugat, perquè tenim esperances que aquest cap de setmana que ve hi sigui. Esperem recuperar el Sergi també, esperem recuperar Òscar. I bé, jo crec que ho hem de donar tot aquell partit perquè després ve una jornada de descans per la Copa d'Espanya i bé, jo crec que si ho donem tot i juguem com sabem, el camp de l'Ex guanyarem i tornarem a estar com hem d'estar. Avui si guanyàvem ens col·locàvem cinquens, no ha pogut ser, però bé, la jornada que ve tornarem a lluitar per estar allà dalt. Serà important refer-se del cop al mateix temps que es van recuperant efectius.